les fàbriques de material de guerra a Cornellà de Llobregat durant la Guerra Civil Espanyola. En aquest context, algunes de les indústries de Cornellà van reconvertir, parcialment o totalment, la producció per tal de fabricar armament, components per a l'aviació i altres materials per al front republicà, com ara mantes i altres complements d'indumentària. Així ho varen fer les fàbriques tèxtils Can Bagària, Can Rosés o La Facis, Fabricació de Cintes i Galores, les metal·lúrgiques Fàbrica de Josep Mas i Font, Siemens Indústria Elèctrica i la Societat General de Cables Elèctricos, o la Farinera Vella, a més d'altres instal·lacions d'interès, com ara els dipòsits de carburants de la Campsa i del costat de l'actual estació de Renfe, o la Central Cornellà d'Aigües de Barcelona. La conjuntura va empènyer la força obrera femenina a ocupar el lloc dels homes que marxaven al front. Les treballadores, tradicionalment presents a les fàbriques tèxtils, van arribar a representar la meitat de la plantilla de la Siemens i, fins i tot, gairebé la totalitat a la fàbrica del Molí Vell, Farinera Vella, i a la indústria col·lectivitzada d'Ailados y Tejidos, Can Rosés. Com que les fàbriques d'interès bèl·lic podien arribar a ser objectiu dels bombardeigs dels aliats franquistes, algunes d'elles, com ara Can Rosés, la Societat General de Cables Elèctricos, la Siemens o la Central d'Aigües de Barcelona, van construir refugis antiaeris per als seus treballadors. Finalment, un dels bombardeigs de Cornellà, el del 29 de setembre de 1938, va impactar la zona de concentració d'aquestes instal·lacions, situades entre la Siemens i la Farinera Vella, però no hi ha constància de la seva afectació.